Les obres de la segona fase de beatificació de l'Avinguda Cerdanyola ja han començat, concretament en el tram que va del passeig Torre Blanca al carrer Borrell. El calendari s'ha retrasat més d'un any respecte a les primeres previsions i es preveu que finalitzin durant aquesta tardor. Es tracta d'un projecte executat per l'àrea metropolitana de Barcelona amb un pressupost de 1,6 milions d'euros i que dona continuïtat al tram ja executat. La remodelació serà pràcticament igual al tram que va des del carrer Montserrat al passeig Torre Blanca. Serà un carrer de plataforma única, nou arbrat, renovació del clavegueram i amb un nou enllumenat immobiliari urbà. La beatificació de l'Avinguda Cerdanyola és un projecte sorgit després del procés participatiu fet al barri el 2016 i està escollit pel Pla Estratègic del Barri Monestir Sant Francesc, aprovat al ple a principis del 2018 i executat per l'EMB. Després d'aquesta segona fase, encara faltarà executar una tercera entre el carrer Borrell i la plaça de la Pelleria.